Hola a tothom, gràcies per compartir amb nosaltres, com sempre, aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terra Mar Televisió en col·laboració amb Torre Pública i que emetem des del plató del canal 20 d'Olèrdola. El d'avui serà el programa número 37. La pagesia catalana viu un moment decisiu, augment dels costos, els preus baixos de la majoria de productes, la sequera en alguns casos, l'impacte del canvi climàtic posen en risc explotacions familiars que han mantingut viu el paisatge rural durant generacions. En aquest context, el sindicat Revolta Pagesa ha esdevingut una de les veus més visibles del camp, reclamant mesures urgents per garantir la viabilitat del sector. En aquesta entrevista, en l'entrevista d'avui, intentarem conversar amb un dels membres de Revolta Pagesa per entendre de prop quins són avui els principals problemes de la pagesia catalana, però ens centrarem especialment en els viticultors del Penedès, una comarca històricament lligada a la vinya. Parlarem de burocràcia, de relleu generacional, d'adaptació al clima, però també de futur i d'esperança, perquè darrere de cada ampolla de vi hi ha famílies, territori i una manera de viure que lluita per continuar endavant. I ho farem amb Quim Mallofré. Benvingut. Hola, moltes gràcies. En Joaquim Mallofré i Sogas és viticultor del Penedès i participa en el teixit associatiu d'aquest sector, del sector vitivinícola de la zona, i és un dels membres de Revolta Pagesa. Primer, si et sembla, Quim, doncs farem una quant de preguntes generals sobre la pagesia en general i després ens centrarem una mica en el tema que coneixes més, que és el tema de la vitivicultura. Molt bé. Doncs, darrerament hem tingut una manifestació important amb una concentració de Revolta Pagesa a Barcelona. Quins són els problemes més greus? Sé que n'hi ha més d'un i més de dos segurament, però quins són els problemes més greus per pagesia en general, no? Sí. Bueno, problemes en tenim molts. Si ens centrem una mica més en la viticultura, portem des de l'any 2019, que hi va haver una baixada de preus molt gran del raïm. Seguidament hi va haver l'any 2020, que hi va haver unes pluges importants i el fong del míldiu va fer estralls, va reduir molt el que és la verema, i des del 2020 fins al 2024 hem anat empalmant anys de sequera, no? Inclús hi ha hagut vinyes que s'han mort, parcialment mortes. I ara el 2025 aquesta collita, que havia de ser mig bona, tampoc una esplèndida perquè, en fi, els ceps havien patit i no estaven al 100%. Doncs ara ens hem trobat aquest 2025 una baixada de preus important i inclús algunes vinyes que han quedat per collir perquè no volien més raïm. Per què es produeixen aquestes baixades de preus? Aquestes baixades de preus no deixa de ser la llei d'oferta i demanda. El que passa que aquest any s'ha sumat que algunes empreses elaboradores de cava han tret part de la seva producció dins de la DO i han embotellat el mateix producte sense ser de la DO i amb raïm de fora del territori. La denominació d'origen. La denominació d'origen, sí. Això és un factor i després també hi ha el consum del vi, que cada cop està baixant una mica més. Després en parlarem d'aquest tema, que sembla que està baixant i que per tant afecta molt els que tracteu aquest producte. Sempre que hi ha hagut aquestes concentracions i aquestes manifestacions dels pagesos, s'ha parlat molt de la burocràcia. Que hi ha un accés, pel que sembla, enorme de burocràcia. Sí, la burocràcia entenem que s'ha de fer, no? Perquè no deixem de ser empreses que hem de tenir un control, però clar, hi ha molts documents que estan duplicats i és una dedicació que comporta un temps de la jornada laboral. Clar, si ens guanyéssim molt bé la vida, podríem tenir una secretària que tractés sobre aquest tema, però clar, la cosa no està per llogar secretàries. O fer vosaltres mateixos, no? Exacte, sí. Per una banda el camp i per l'altra banda, doncs després el despatx, el tema de la burocràcia. Hi ha hagut moltes mobilitzacions, hi ha hagut moltes concentracions, però s'han aconseguit millores reals? L'última concentració, no, la penúltima va ser al principis de gener, que ens van fer diverses mobilitzacions a nivell de Catalunya, vam tallar
Port de Tarragona, l'autopista per allà a Girona i algun punt de Lleida, ara no recordo quins. I fruit d'aquestes mobilitzacions va sortir ens vam reunir amb el conseller i amb el president de la Generalitat i es va comprometre a una sèrie de punts, no? Ara, si no recordo malament, perquè n'hi ha tants, es va comprometre a passades les eleccions, crear una taula que en diran taula de Consell Agrari, que serà una taula per reunir totes les associacions del país per mirar de buscar solucions a tota la problemàtica que hi ha. Després també es va comprometre el president, diu que se n'encarregaria ell, de mirar de reduir l'impost del gasoil, equiparar-lo amb el dels pescadors, que nosaltres sempre hem demanat d'això, d'equiparar-lo amb el dels pescadors. També s'ha creat una taula per tractar el tema del Mercosur, que aquesta taula ja s'ha fet, per mirar de consensuar una posició amb tot el sector i que el conseller s'ho agafi i ho vagi a defensar a Madrid. Després també es van comprometre a crear una taula de crisi de la vinya i el vi per mirar de parlar amb tots els agents implicats i mirar de buscar solucions a la problemàtica actual. Això ja s'ha fet, s'estan fent aquestes reunions i ara no sabria dir. Tot això que has dit, al principi has dit després de les eleccions. No, després de l'eleccions serà la taula del Consell Agrari. La taula, però aquesta taula sí, ha d'esperar després de les eleccions. Sí, aquesta taula ens van dir que seria després de les eleccions. Tots aquests altres punts s'hi ha anat treballant, però així clar, palpable, no hi ha res encara. Llavors va arribar el 6 de febrer, que era l'aniversari de Revolta Pagesa, i vam anar a Barcelona, davant del Departament d'Agricultura, a fer una mobilització aniversari. És a dir, era l'aniversari de Revolta Pagesa, que feia 2 anys, i a més era una mobilització per pressionar sobre aquests temes. I bueno, s'hi està treballant i sempre diuen el mateix, no? Que hi estem treballant, que estem negociant, però bueno, hi ha bona voluntat, però falten... De moment no es concreta. No es concreta. És a dir, sí que hi estem treballant, però no s'acaba de concretar en res. Aquí, abans que sortíssiu vosaltres, el sindicat que tenia més transcendència era Unió de Pagesos, no? Hi ha bona relació entre Revolta i Unió de Pagesos? Bueno, Revolta Pagesa ha intentat acostar-se, s'han fet reunions amb el sindicat per intentar... Revolta no ha sortit per fer la competència amb ningú, ha sortit per intentar tirar endavant tot el sector conjunt, no? Però sembla que a aquests sindicats no els agrada massa que hi siguem, perquè no s'ha volgut treballar conjuntament moltes vegades i en comptes de buscar unitat sembla que vulguin anar pel seu compte. No s'acabeu de posar d'acord segons... No ens acabem de posar d'acord, els temes que defensem són els mateixos, però hosti, trobem a faltar una mica de falta de voluntat per part dels sindicats. Alguns diuen, no sé si és així o no, però que Revolta Pagesa hi ha més joves? Bueno, Revolta Pagesa sortir una mica del desacord amb tot el sistema que hi havia i tot això són els joves, sí. La majoria som joves. És un sindicat més integrat, més per joves que no... Sindicat tampoc ho som, no m'agrada parlar de... Com et diríeu? Bueno, som un gremi. Un gremi. Som un gremi i que actuem com a lobby de pressió, ara actualment. Perquè ara d'aquí el 27 de febrer hi haurà les eleccions agràries, que s'hi presenten els sindicats tradicionals, i nosaltres, després de debatre-ho molt, la Junta de Govern, que som 2 representants per comarca de tot Catalunya, és a dir, que és una junta molt representativa, valoràvem si presentar-nos a eleccions o no. El que passa que nosaltres el que teníem molt clar era que el model actual no funcionava. No funcionava perquè per entrar a tenir veu has de tenir més d'un 15% de vots, això ja deixa fora moltes organitzacions petites. Les taules aquestes sectorials i agràries veiem que estan fetes perquè sigui un espai de descompressió polític, un espai consultiu, i nosaltres el que volem és que siguin vinculants. I què més? Diversos temes que no hi estàvem d'acord amb el sistema. I llavors vam optar per fer publicitat del vot nul, perquè hi hagi un vot nul massiu i intentar modificar totes aquestes històries. Perquè actualment qui hi ha? Hi ha Unió de Pagesos? Actualment ara hi ha Unió de Pagesos i JARC. JARC, sí, són joves agricultors de Catalunya. Ara només hi ha aquests dos. Clar, també hi ha moltes organitzacions petites
que només tenen representació territorial, que no s'hi poden presentar aquestes eleccions, perquè la llei no ho permet. Això també és una cosa que no ho veiem bé, perquè aviam, el sector és molt divers a Catalunya i hauria d'haver opinió de tothom. Per tant, el que demanem també és que totes aquestes organitzacions petites tinguin veu. I el que demanem amb el vot nul és un diàleg amb totes les organitzacions, les actuals que hi ha ara i les petites, per mirar de buscar un model que tots hi puguem estar representats. Pot passar que diguem-ne, encara que hi hagi un vot nul considerable, vull dir, només valguin els que han votat amb uns i amb els altres, no? I per tant continuï tot igual. Això és un risc que hi ha, però clar, el que nosaltres no volíem era entrar al model que hi ha ara actualment. Hi va haver molt debat a Junta de Govern, alguns no... Hi havia partidaris de presentar-se. Hi havia partidaris de presentar seleccions, hi havia partidaris que no, però al final som assemblearis, ho vam discutir, es va decidir optar pel vot nul. I el que es vol aconseguir és una manera de demostrar al govern que tenim tants vot nuls que no estan d'acord amb aquest model. No? Deu ser difícil per això fer una mica de difusió, diguem-ne, de fer, entre cometes, campanya electoral, encara que sigui pel vot nul, no? Bueno, difícil. Perquè, clar, vosaltres no teniu els mitjans que tenen els partits polítics. Exacte. No tenim els mitjans, no tenim els diners, tampoc tenim subvencions, perquè no rebem cap subvenció, treballem gratuïtament, només hi ha una quota dels agremiats. I clar, costa. El que passa que tenim molta potència en Instagram, tenim gairebé 40.000 seguidors, i bueno, els pagesos que tenen Instagram i tenen WhatsApp, perfecte, no? Aquests hi arribem, però clar, la pagesia està molt envellida i hi ha molta gent que ens costa molt arribar. Sí, perquè, home, les xarxes és una bona eina per arribar, però, clar, us podeu trobar amb això, no? Determinats sectors on els pagesos ja tenen una certa edat i potser no recorren tant a les xarxes. Exacte. Sí. És un dels problemes, l'envelliment del sector? Totalment. I el sector primari agrícola de Catalunya és molt envellit. Ara no et sabria dir números, però... Percentatge alt. Percentatge alt de persones de més de 50 anys. Perquè és clar que un jove es dediqui a la pagesia deu ser complicat. Bueno, a veure, la feina... En el teu cas, com ha anat? La feina t'ha d'agradar. Jo m'hi vaig posar als 20 anys. Abans havia treballat en un taller mecànic, però, bueno, les circumstàncies em van portar a quedar-me a casa, no? I és una feina que si t'agrada és molt maca, però clar, el retorn econòmic que té és una mica pobre. Llavors, clar, tothom es posa a la boca el relleu generacional, etc, però clar, si no és atractiu econòmicament, costa molt que la gent s'hi posi. Primer s'hauria de fer atractiu el tema econòmic, també. Clar, perquè la gent s'hi dediqui, doncs ha de veure uns beneficis determinats. Escolta, parlem del que dèiem abans del vi, d'aquest descens de consum del vi, que és un descens, sembla ser que és un descens generalitzat, és a dir, que no és un tema només ni de Catalunya ni de l'estat espanyol, sinó que a Europa hi ha una tendència a la reducció del vi. Això ho he notat, perquè tu ho deies, no? Sí, totalment. El consum del vi ha baixat, sobretot ha baixat el consum del vi negre. Aquí podem estar de sort que la major part de la producció és de blanc i d'espumosos. El dels espumosos no ha baixat, però clar, hi ha una tendència, si baixa el negre, vull dir, són vinyes que canviaran a blanc, i llavors farà augmentar l'oferta del blanc i també ens trobarem que ens costarà més col·locar el raïm. És una situació complicada. Sí. Ho heu notat molt, la baixada? Nosaltres, com a viticultors, clar, no tractem directament amb el client final, però amb què ho notem més a l'hora de vendre el raïm, no? Que costa més de vendre el raïm, el preu també més baix, amb tot això es nota. Això repercuteix en el preu. Això repercuteix en el preu. En el preu. Sí. Ha baixat molt el preu del raïm d'uns anys ençà? El preu del raïm ha baixat molt aquest any, sobretot. Aquest any que ha baixat uns 20 cèntims tranquil·lament per quilo. 20 cèntims per quilo. A quan us veneu vosaltres el quilo? Mira, aquest any hi ha preus de tot, Hi ha preus des de 45 cèntims fins a alguns pocs que paguen al voltant de l'euro, però el gruix general està entre 45 i 55 cèntims, el gruix general. I d'aquest 55 ha baixat
No, el 55 és el preu que... El preu actual. Sí, entre 45... És a dir, si estava abans a 70 o 75, ha baixat a Exacte. 55. Sí. 55 al quilo de 55 i 50 i 45. Això els que han pogut vendre el raïm a les grans cases. Ara hi ha un problema, que els pagesos que estan inserits a cooperativa, clar, aquests es queden tot el raïm, fan vi i després han de vendre el vi. Ara estan tenint alguns problemes per vendre aquest vi i l'estan venent bastant més barat del que els agradaria. I la liquidació d'aquests pagesos que venen a cooperativa no sabem encara quina serà, però segurament serà més baixa. Sí. Diuen els que tracten aquests temes que això és degut, en part, doncs, que les generacions joves consumeixen menys vi. Sí. Això, de fet, és cert, no? Sí, això és així. Les estadístiques, els números ho diuen així, no? Ha canviat el consum dels joves, està de moda cada cop també menjar més lleuger, que potser no acompanyen tant amb vins així més forts, de més grau, i la tendència va cap a vins de més baixa graduació. I molts d'ells ja ho sabem, cervesa, per exemple. Bueno, la cervesa fa molt mal, no fa gaire per Cap d'Any a TV3. Això, mira, ara anava a preguntar això, dic, no us deu fer gaire gràcia que la nit de Cap d'Any apareguin a TV3 brindant amb cervesa, no? Gens de gràcia. És que no és... Ja no és una cosa econòmica, hòstia, TV3 és la televisió pública de Catalunya i això no ho hagués hagut de permetre. És una tradició catalana... Primera que trenques amb tota la tradició, no gairebé catalana, sinó gairebé mundial. Bueno, mundial, exacte. Però sí, i esclar, precisament no ho fa. I després hi ha un cas força greu que l'Organització Mundial de la Salut ha publicat uns estudis que relacionen el consum d'alcohol amb 7 tipus de càncer. I en parteixen d'això. Consum d'alcohol, evidentment, quan més graduació pitjor, però ho fan entrar tot. Fan entrar el vi, fan entrar els espumosos, fan entrar tot això, no? I fins i tot diuen que seria convenient posar una etiqueta als productes, de la mateixa manera que ara tenim el tabac, que apareix amb aquelles etiquetes que espanten i tot quan veus el paquet. Sí. Com ho veus, això? Perquè això pot ser... Bueno, això és gravíssim, no? Clar, han posat el vi al mateix paquet que altres licors, que són totalment diferents. El vi és un alcohol fermentat i begut amb moderació, aquests estudis no sé si ho contemplen, però begut amb moderació també té molts beneficis el vi. Clar, si comprem els beneficis amb la problemàtica, tampoc queda tan desequilibrat. I el vi, beure una copa de vi al dia no és dolent. Ara imaginem-nos que això tira endavant, perquè estem parlant de l'Organització Mundial de la Salut, que no estem parlant d'un organisme important. Imaginem-nos que això tira endavant i ens obliguen a posar una etiqueta a les ampolles de vi. Malament a rai si posen això, malament a rai. També ara s'està treballant molt amb els vins de baixa graduació, inclús sense alcohol. És un mercat que estic segur que pujarà molt, inclús la denominació d'origen cava poder seria una manera d'entrar amb nous consumidors, fer un producte poder de més baixa graduació, més comercial, però, clar, els vins tradicionals de tota la vida també hi han de ser i esperem que continuïn sent-hi. Has parlat del vi sense alcohol, no? Fins ara, almenys el que conec jo, que és el mosto, que allò és de tot menys vi. Exacte. Per tant, tu creus que es pot aconseguir un vi, diguem-ne, més o menys que sigui vi, però sense alcohol? És possible, això? A veure, jo crec que un vi 0,01% d'alcohol, entrar al mercat de les persones que ara beuen vi, ho veig una mica difícil, perquè és un producte molt diferent. Tindrà un gust, un paladar completament diferent. Molt diferent. Ara, conquerir un mercat de les persones que no beuen vi, hosti, això seria interessant. Després hi ha el vi amb una mica de baixa graduació. Aquest sí que és molt semblant a l'altre, i per aquí sí que podríem anar, crec jo, una mica, més amb el mercat d'aquesta gent que està acostumada a beure vi i es vol seguir la... Això entraria una mica per parlar, doncs, centrant-nos, diguem-ne, en el Penedès com a comarca vitivinícola, doncs, el futur. Clar, el Penedès és un percentatge altíssim que està dedicat a aquest tema, no?
aquesta baixada, si aquesta baixada continua progressivament i així, què podem fer per intentar assegurar el futur? Has parlat, per exemple, d'això, de vins de baixa gradació, però després també tenim els problemes ja ambientals, aquests problemes que has parlat d'una sequera persistent. Bueno, això és l'altre. Què es pot fer amb tot això? Com podem combatre una sequera més o menys persistent que sembla ser que pot... No, sí, bé, ara parlar de sequera, jo m'agrada parlar de sequera, perquè és una cosa que he viscut molt de prop, i tots els països hem viscut molt de prop, i ara parles de sequera i sembla que la gent et prengui per boig, perquè, bueno, està plovent cada dia, no? Això sí. Però, clar, això tornarà a venir, Sí, és evident. I ara és el moment de preparar-nos. De fet, a la zona del Penedès s'està creant la comunitat de regants del Penedès, ja està creada, de fet, i ara s'està fent un estudi d'alternatives, a veure què podria valdre tot això, i el futur passa pel rec de suport, perquè si tornen a venir anys així com aquests, estem fotuts. Aquí hi ha moltes depuradores a la comarca i hi hauria prou aigua, no, hi hauria aigua per regar una part del Penedès. Després també s'està projectant una dessaladora a Cubelles, que aquesta dessaladora també podria fer-se servir una part per regar les vinyes. No per regar, per fer un rec de suport, que és molt diferent. No volem produir en quantitat, sinó que volem garantir la vida de la planta. Garantir el mínim i una producció estable. Sí. És l'únic problema, la sequera? Problema mediambiental, el refereixes? Sí. Bueno, la sequera i la pujada de temperatura. Encara que va una mica acompanyada. Sí, però vull dir, si fa una pluviometria mitja del que ha estat fent fins ara, hi ha el factor de la temperatura, que hi ha més evaporació, per tant es necessita més aigua. Vull dir, la suma de les dues coses fan que la problemàtica sigui pitjor. Has comentat també abans que hi ha hagut fins i tot en aquests períodes, hi ha hagut vinyes que han perdut tota la producció. Sí, una cosa és perdre la producció un any. Perdre la producció un any pots arribar a aguantar-ho, però el que se't mora un cep, clar, un cep quan el plantes fins que culls passen 3 anys. I si has d'esperar 3 anys més la inversió que suposa, clar, són unes despeses que si has de fer massa sovint és totalment inviable. Teniu assegurances en el cas de... Tenim assegurances per pedregades, per glaçades i per sequera. El que passa que aquestes assegurances, el valor que et paguen pel raïm és molt inferior al preu de mercat, que això és una reivindicació que vam fer amb els acords de Cervera fa un any, que s'hauria de pujar el preu assegurat. Baixa molt el preu que us paguen en una assegurança? El preu que ens paguen per l'assegurança, doncs mira, em sembla que està ara a uns 30 cèntims al quilo. Clar, de 30... Com aquell que diu un 50 o un 60% menys. Exacte, sí. I després hi ha un altre factor, el tema de la mort de plantes, has de tenir un nivell de mortalitat molt alt, la parcel·la. I et paguen un percentatge molt baix que no n'hi ha ni de bon tros per tornar-ho a plantar. Sí. Molt bé, doncs hem arribat una miqueta al final, hem estat parlant una miqueta d'aquests problemes. Recordem en tot cas això el que comentaves, no? 27 de febrer, 27 de febrer hi ha les eleccions. Hi ha les eleccions agràries. Si ens està veient algun pagès, que segur que sí, algun pagès, més tenint el Quim aquí, segur que algun pagès ens està mirant. Des de Revolta Pagesa, vot nul. Exacte. Aquesta és la vostra... Sí, és molt important que sigui massiu i per fer veure al govern que hi ha un descontentament total amb el sistema de representativitat agrària i la llei de les taules agràries i el sector en general, no? Doncs perfecte, seguirem això per veure si aquesta crida Revolta Pagesa té un ressò important. Ho veurem. Moltes gràcies. Gràcies, Quim. Nosaltres marxem amb la frase de la setmana i avui és una d'un autor anònim i l'hem triada perquè lliga amb el tema i amb el nostre convidat. El vi millora amb l'edat. Com més vell em faig, més m'agrada. Tornem la setmana que ve, us esperem aquí a Terra de Marca 21.